aquesta primera taula que té com a denominació 2014-2020, reptes i oportunitats per les ciutats d'Europa. Bé, el format que utilitzarem, jo ara presentaré breument els tres ponents que tenim amb nosaltres. Després farem les intervencions corresponents en ordre, tres intervencions, i a partir d'aquestes tres intervencions obrirem un petit debat per a aquelles qüestions que vulgueu plantejar, reflexions o qualsevol altra reflexió que vulgueu fer a cada un dels tres ponents que avui ens acompanyen. Bé, fent presentacions i començant per la meva esquerra, tenim a l'Àngels Chacón i Feixas, que és segona tinent alcalde d'Igualada i responsable de dinamització econòmica. Ella és llicenciada en dret per la Universitat de Barcelona i especialitzada en comerç internacional. Ha desenvolupat la major part de la seva carrera professional com a mànager d'exportació i posteriorment, durant dos anys, va ser també gerent de la Unió Empresarial de l'Anoia i actualment, com us deia, és tinent alcalde de dinamització econòmica de l'Ajuntament d'Igualada. Al centre de la taula tenim el Lluís de Melo, que és sotsdirector de Governança Pública i Desenvolupament Territorial de l'OCDE. També va exercir el càrrec de cap de gabinet adjunt del secretari general de l'OCDE. També ha estat i es va incorporar, va estar treballant en aquest cas a l'àmbit del Departament d'Afers Fiscals del Fons Monetari Internacional. El senyor de Melo és doctorat en Economia per la Universitat de Kent, al Regne Unit, on va començar la seva carrera com a professor, i les seves àrees d'interès principals i de reflexió són la macroeconomia de l'economia oberta, les finances públiques i les qüestions de creixement i desenvolupament. I al final de la meva esquerra, per tant, a l'altra punta de la taula, tenim el senyor Michael Parkinson, que és expert en temes urbans, és assessor del vicerrector de la Universitat de Liverpool. Les seves responsabilitats en les activitats de la universitat són especialment en tres àrees, en aquest cas el compromís de la universitat dins la vida econòmica i social de la ciutat, regió de Liverpool, el seu compromís amb Europa i també com a ambaixador de l'Institut de Política Pública de Helsinki. Ha estat assessor en afers urbans a la Comissió Europea, a l'OCDE, Eurocities, al Departament de Comunitats i Govern Local, a l'Oficina Nacional d'Auditoria, als comitès selectes de la Càmera dels Consums, etc. Per tant, té a més una llarga trajectòria tant en informes com en publicacions. Per exemple, el seu darrer informe és el de Ciutats del Regne Unit en creixement i recessió del 2014 pel Consell de Recerca Econòmica i Social i també va escriure Ciutats de segon nivell a Europa en una era d'austeritat perquè invertir més enllà de les capitals per la Comissió Europea també del 2012. Per tant, tres persones amb tres perspectives força significatives en els seus diversos àmbits i també en les seves diferents trajectòries. Per tant, partirem d'un nivell molt més genèric fins a un nivell molt més concret amb el que arribarem en aquest cas amb l'Àngels Chacón, que serà la darrera de les persones que intervindrà en aquesta taula. I el que farem és començar per aquesta visió més general amb la intervenció del senyor Lluís de Melo, subdirector de Governança Pública i Desenvolupament Territorial de l'OCDE, al que li dono la paraula i, evidentment, li agraeixo la seva presència aquí amb nosaltres en aquestes 19es jornades sobre la Unió Europea. Endavant. Thank you very much, Alex, for this. Moltíssimes gràcies, Àlex, per aquesta presentació. Lamento no poder parlar català i el meu castellà és bastant dolent, per tant, em quedaré amb l'anglès per fer-vos la vida una mica més senzilla. Jo, en aquesta primera ronda d'intervencions, he pensat compartir algunes grans xifres amb vosaltres que il·lustren els reptes que hem comentat al matí, que Michel Lebrun ha esmentat, també el president de la Diputació, sobre el treball, la feina que tenim per endavant els governs locals a Europa. El tema del creixement. Estem parlant d'una economia molt temptativa en els països, les
economies avançades i les altres, però sobretot a Europa. Tot just hem publicat les últimes projeccions de creixement per als propers dos anys i en la perspectiva per Europa no és tan forta com era abans de la crisi. Aproximadament estem parlant d'un 1% com a molt aquest any i un 1% per sobre d'això el 2015 i el 2016 1,5-2% com a molt. Per tant, una recuperació molt vacil·lant. Les coses no han tornat com a succeir com en altres grans recessions. I, evidentment, l'ocupació. Tots estem d'acord. Per donar-vos una gran xifra, estem parlant d'una taxa d'atur a la Unió Europea del 11,5%, i això són 18 milions de persones a Europa, 6 milions més que no pas abans de la crisi. Per tant, un gran desafiament pels governs a tots els nivells, no només els governs nacionals. La desigualtat, una altra gran tendència, ja present abans de la crisi i que s'ha agreujat a causa de la crisi. Fa 30 anys, als països de l'OCDE, la mitjana de renda, el 90% de la població, és a dir, el 10% superior de la població versus el 10 inferior era un 7,5. És a dir, que les persones riques, més riques guanyaven 7 vegades més que les persones més pobres. I ara estem en una ràtio de més de 10 vegades més. Per tant, la desigualtat augmenta i això, evidentment, requereix polítiques a tots els nivells de govern. Pel que fa a la inversió, que també s'ha esmentat aquest matí, parlem de taxes d'inversió o índex d'inversió per països de l'OCDE, que són el 4% més baix que el pic de 2009, i la caiguda encara és més gran si pensem en les proporcions, les mitjanes històriques abans de la crisi. Per tant, una gran davallada de les inversions que afecta la majoria de les economies avançades. En els casos, en el cas de la UE, estem parlant de la caiguda del 15% aproximadament, a Espanya més del 20%. Per tant, un gran repte de cara al creixement a llarg termini. Jo diria que és aquest el context general. No és que inspiri gaire, les xifres no són molt afalagadores, però crec que hi ha temes molt importants que hem d'adreçar. Hi ha una part positiva en tot això. Per exemple, el creixement. Als països de l'OCDE parlem d'índex d'urbanització molt grans. El potencial que tenen les ciutats de creixement, tots els coneixem. I per donar-vos una altra xifra, a la zona de l'OCDE hi ha taxes d'urbanització molt altes, però més de la meitat de la població d'Europa, de la Unió Europea, ja viu en ciutats o en conurbacions urbanes o zones metropolitanes, en zones funcionals de les ciutats, que tenen més de 500.000 habitants. Europa ja és un continent molt urbanitzat i una gran part de la població viu en ciutats que tenen una massa i un potencial considerables de creixement. I això és molt important, perquè aquestes mateixes àrees funcionals representen el 60% del creixement del PIB en els darrers 15 anys. Per tant, els governs locals són molt importants perquè són impulsors molt importants de creixement. I un altre aspecte que m'agradaria esmentar, la inversió. Hem parlat de les grans xifres, de les economies nacionals de l'OCDE, però no oblidem que a Europa, com a mitjana, el 70% de la inversió pública es du a terme a nivell local. Per tant, un gran potencial per implicar els governs locals, perquè són actors tan importants en aquesta zona, per trobar solucions a problemes, de revitalitzar les economies, per aportar creixement, etc.
Probablement en la segona ronda podem ampliar una mica més aquests temes, i per tant ho deixaria potser aquí, però senzillament volia esmentar que un aspecte molt important en el que estem treballant amb els nostres estats membres és precisament què cal perquè els països arribin a aquest enorme potencial que tenen a nivell local. Quines són les estructures de governança que funcionen millor, les característiques clau de les relacions intergovernamentals i que més propiciaran el creixement i la creació d'ocupació. Ens complau molt veure que en el proper període hi hagi aquesta sobredimensió ja reconeguda explícitament i fa un moment ens ho ha dit la senyora Vitcheva, no? Això s'està veient a Europa, hi ha una manera d'avançar. S'han de fer moltíssimes coses, evidentment, per millorar aquests programes, però, evidentment, acollim amb satisfacció l'impuls que s'està donant a Europa als governs locals, on la dimensió urbana és un element explícit per les estratègies de desenvolupament. Ho deixaré aquí. Gràcies. Gràcies a Luis de Melo. Continuem doncs amb aquesta primera ronda d'intervencions. Ho fem amb el senyor Michael Parkinson de la Universitat de Liverpool. Thank you. Moltíssimes gràcies, sempre és un plaer ser aquí a Barcelona. Gràcies per l'oportunitat de veure vells amics i conèixer de nous. És una mica tornar al futur, això, com ha dit abans. Com s'ha dit abans, ja s'ha parlat moltíssimes coses, 25 anys de documents que molts... Jo vaig escriure en 1994 la iniciativa urbana, 1994, el llibre blanc, el 98, i és molt interessant veure que no hi ha res nou sota el sol. Que hi ha una... Ja he escrit una cosa que es diu també que no hi ha res nou sota el sol, que podem dir per Espanya. Jo sóc assessor del govern grec britànic i això el que intenta fer és trobar una combinació entre economia, territori i integració. Perquè okay, we got rid of that. Okay. I have a cliché. We have un cliché. Tenim governança del segle XIX amb fronteres del segle XX amb economies del segle XXI i això no funciona. El que tots intentem fer a Catalunya, Barcelona, Espanya, el Regne Unit i a nivell europeu és desfer aquest entrellat. I això, d'això es tracta precisament. M'agradaria parlar de 5 coses. La meva impressió de l'estat de la qüestió aquí i del debat a Catalunya, un parell de reflexions sobre els reptes i les oportunitats per ciutats europees després de la crisi i, en tercer lloc, algunes reflexions sobre la política urbana de la Unió Europea, un pas endavant i dos enrere, algunes reflexions sobre els principals reptes de les ciutats i algunes reflexions sobre la posició d'Espanya. Vaig venir fa 6 mesos a Espanya amb la Comissió Europea per parlar amb el Ministeri de Finances per veure com hi pretenen invertir els fons. I la veritat és que em preocupa una mica el que em van dir i ho compartiré amb vosaltres. Crec que aquest és un debat important a Catalunya, perquè francament Catalunya i Barcelona han liderat el debat sobre les ciutats fa 10 anys. El meu judici en aquest sentit és que el debat sobre la independència, sobre l'impacte de la crisi, han estat tan dominants que potser el debat s'ha internalitzat una mica i ens hem apartat una mica de l'ull de la pilota europea i això passa molt, no?, quan hi ha aquestes situacions. Però
Però per això jo valoro molt aquest debat i cal externalitzar aquest debat. Hay que pensar, ja s'ha de pensar en aquesta dimensió europea, en Europa. S'ha de pensar més estratègicament, d'anar més enllà de les pròpies fronteres i aquest debat de per què Europa ho porta és molt important. Jo crec que és molt interessant que la Diputació impulsi aquesta mena de debat. Luis ja ha parlat de les reptes de les ciutats. Jo he treballat molt amb l'OCDE i per la Comissió Europea sobre la contribució del que jo anomeno les no capitals durant el boom i no durant la recessió. I en sortir d'aquest auge en la recessió hem de recordar el que passava abans. És que les economies creixien perquè no només creixien les capitals sinó totes les ciutats. I moltes vegades aquest desenvolupament ve de ciutats com ara Barcelona, diguéssim, de segon nivell. I és hi ha un risc en sortir de la crisi que molts governs nacionals vulguin només invertir en les capitals i malmetin inversions que s'hagin fet en altres ciutats. És a dir, en sortir de la crisi, si és que en sortim, potser ens hi tornem a entrar. És molt important que la bretxa social i econòmica entre ciutats, entre estats membres i dintre de les ciutats que hem començat a tancar en aquest auge, és molt important que no invertim només en les capitals i deixem que aquestes bretxes tornin a créixer i eixamplar-se, perquè invertir té el seu rendiment. És a dir, on vagin els diners públics en sortir de la recessió és una gran pregunta. És molt important. Jo crec que les ciutats que no són capitals tenen una gran aportació a fer. Pel que fa a la Comissió Europea, un pas endavant, dos passos endarrere. Jo crec que és un moment molt important per la Comissió. El Comitè de les Regions és molt important, el Parlament ha estat molt important. Hi ha una oportunitat de crear, desenvolupar aquesta agenda urbana. Sí, desenvolupament sostenible, integrar el 5%, ITI, etc. Però això s'ha de generalitzar. Ens hem d'assegurar que tota la Comissió cregui en aquesta agenda i no només en la part urbana. I crec que la Comissió ha de pensar en com es pot incentivar i canviar els comportaments dintre dels estats membres, encoratjar-los. I hi ha algunes preguntes difícils més enllà de les descripcions dels instruments, perquè és més aviat els processos, les relacions, la política que realment importen. I aquest és el debat que hem de tenir. I amb la Comissió és molt important, i els fons europeus és molt important, que les ciutats juguin un paper no només en rebre el diner i en implantar les polítiques, sinó també en el disseny dels programes i en fer la seva aportació. Cal que hi hagi un canvi de les relacions entre les ciutats i Europa si les ciutats han de contribuir i beneficiar-se de tot això. Quart comentari sobre les ciutats. Senzillament dir que els motors claus de la ciutat sempre són els mateixos: innovació, diversitat, capital humà, connectivitat, qualitat de l'espai i capacitat estratègica. I la política sempre ha d'intentar, les polítiques ha d'intentar encoratjar aquestes ciutats a tenir més d'aquests atributs, i aquí és on hem de centrar les nostres polítiques. I un punt molt obvi, potser molt evident: hi haurà menys diners públics en el futur. Haurem de ser més eficients, per tant, i particularment en aquesta regió, hi ha la necessitat de treballar a escala de la ciutat, de la regió, de la zona funcional, per tal que tot funcioni millor. I la relació entre les grans ciutats, les petites, i que les grans ciutats no esclafin a les petites ciutats, però tots els països i ciutats a Europa estan intentant veure quina és la millor escala per treballar. I això és un afer polític, essencialment. La relació entre partits, la relació entre personalitats, entre llocs, i
hem de trobar maneres de funcionar millor a escala, de treballar millor a escala, i això és molt important. I finalment, sobre la pròpia Espanya, jo sóc acadèmic i puc dir el que vulgui. No sóc membre, no represento a ningú més que a mi mateix i a la meva institució. Em queda un minut només. Els reptes de tenir polítiques europees efectives que ajudin els ciutadans d'Espanya, hi ha diverses coses. Malgrat el federalisme, és una economia molt centralitzada. Això és un tema importantíssim. Madrid segueix dominant la jerarquia nacional, el govern estatal està molt compartimentalitzat i fragmentat, les regions tenen moltes competències, però les ciutats no tenen responsabilitats i recursos, i moltes vegades no tenen capacitats o no tenen experiència. Hi ha molta zona rural i no, les PPP tampoc han tingut gaire èxit, i jo crec que s'haurà de fer un gran replantejament d'aquestes relacions entre ciutats, regions i govern central. I m'agrada molt tenir aquest debat a Barcelona, perquè Barcelona, Catalunya, és la que ha liderat aquest debat. Va ser la primera que va sortir reinventant un lideratge en una escala excel·lent, i em sembla que és la ciutat regió d'Europa que ara liderarà el debat sobre el futur d'Europa, de les ciutats d'Europa i també de les polítiques urbanes europees. Ja ho heu fet i sospito que ho podeu tornar a fer. Gràcies al senyor Michael Parkinson per la seva intervenció. Anem ja a una visió molt més propera, i també una visió d'una ciutat petita, com és la ciutat d'Igualada. Jo també vinc d'una ciutat petita, que és Tarragona, que no és gaire gran més, o gaire més gran, però jo crec que també és interessant veure aquesta perspectiva no només d'una gran ciutat, no només d'una gran àrea metropolitana, sinó també d'una ciutat com pot ser, en aquest cas, Igualada, i per això tenim aquí amb nosaltres l'Àngels Chacón, a la qual li dono la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, i gràcies a la Diputació per la invitació a participar amb aquests ponents de nivell. Estem parlant de ciutats, estem parlant d'estratègia urbana, doncs deixeu-me que parli des d'una ciutat, perquè de vegades tens el sentiment que tothom està parlant de nosaltres i la realitat és la que és. Se'ns posa molta pressió, no? Perquè se'ns diu que vosaltres sou la dimensió territorial de les polítiques de la Unió Europea, teniu un coneixement de la realitat millor que ningú, heu de fer front d'una manera més directa a les demandes de la societat, heu de créixer de manera intel·ligent, sostenible, integradora, regeneració urbana, inclusió social. Fixeu-vos que la pressió és important, no? De tot això podem estar d'acord, entenem els conceptes, però després en què ens trobem a la realitat, no? En què ens trobem a l'hora d'aplicar tot això. Primer voldria dir que són molt útils, i és molt d'agrair que hi hagi eines com finançament, Fons Social Europeu, Fons FEDER, i després programes. Nosaltres, per exemple, a la ciutat d'Igualada estem liderant un projecte urbà d'intercanvi de coneixement i de bones pràctiques amb altres ciutats, i això ens enriqueix molt, ens permet enriquir molt el nostre coneixement. Però hi ha una sèrie de reptes que hem de solucionar, i és aquest sobre els quals em voldria centrar i fer reflexions. Primer, encara sentim les ciutats, encara sentim molt doncs que el que s'està fent a la comunitat europea encara és dominat pels estats, val? Perquè a la que veiem, doncs, com en algunes institucions doncs hi ha representació, fins i tot on hi hauria d'haver la representació local i municipal, està feta via estats. Per exemple, doncs, Catalunya no té representació a Europa de la Federació Catalana de Municipis, de l'Associació Catalana de Municipis, no la té. En canvi, País Basc sí i Espanya sí. Per tant, doncs, encara ens sentim una mica doncs haver de passar per aquests intermediaris que són els estats. I per què comento tot això? Doncs perquè la implementació de les polítiques europees acaba passant, i en el cas nostre també, pels estats.
Abans comentava el senyor Parkinson que si el nostre debat sobre models de ciutat ha estat suplit ara pel model d'autonomia o d'independència, jo penso que aquest debat ha esdevingut també per un sentiment de frustració que de vegades tens, perquè mentre et sents proper a Europa, entens el seu llenguatge i voldries aplicar les seves polítiques, d'altra banda et trobes amb unes polítiques d'Estat i la nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local n'és un exemple. Doncs per una banda t'estan donant i per l'altra t'estan retallant. Per tant, moltes vegades no ens sentim còmodes a les ciutats amb aquest model d'Estat que ens està retallant competències i que ens està limitant el nostre creixement. Això ens afecta? Doncs sí. Ens afecta molts programes, ens afecta a l'hora de prendre decisions i, repeteixo, potser per això el debat de model de creixement de la ciutat ha estat substituït senzillament per un marc on volem ser més còmodes, on volem tenir més autogovern. No penso que per això que hagi de desaparèixer. Ens trobem també davant una realitat i és que a dins dels diferents països de la Unió Europea hi ha diferents marcs legals, diferents marcs competencials per a les ciutats. La prova és que en aquest programa Urbac que fem, per exemple, doncs, tenim 8 socis i cadascun d'ells té un àmbit d'actuació a nivell local diferent, una normativa legal, financera, etc., d'actuació. Llavors, per molt que hi hagi un objectiu comú, per molt que hi hagi una normativa comú, al final, al cap i a la fi, cada estat és una realitat i cada ciutat s'ha d'acoplar a aquest marc. Per tant, doncs, l'altra limitació que trobem, evidentment hi ha d'haver una coordinació, no?, dins de l'Estat en quant a polítiques, en quant a estructura administrativa, és que parlem de ciutats molt diferents, però és que cada una d'aquestes ciutats ha pogut exercir les polítiques de manera molt diferent, no? Per tant, doncs, això és una evidència i és potser una de les limitacions que també us volia comentar, aquesta diferència de marc competencials i diferències de normatives estatals. Uns deures que hauríem de fer a les ciutats, i aquesta és també una de les reflexions que llenço, és que el tema de la internacionalització de cadascuna d'elles és un repte encara pendent per moltes ciutats. Aquí, no sé quants regidors o alcaldes hi ha, però imagino que hi ha molts més tècnics que regidors, encara hi hauria d'haver molta més consciència a nivell polític de les actuacions o de la possibilitat que ens està oferint la Comunitat Europea d'interrelacionar-nos, de participar en programes, de finançar-nos en programes europeus. Per tant, un deure pendent que tenim tots, i assumeixo la meva culpa als polítics que exercim a nivell d'administració local, és aquesta necessitat encara de consciència i de formació que tenim molts de nosaltres. També cal, abans d'utilitzar tota aquesta sèrie de programes europeus, tota aquesta paleta que se'ns ofereix, cal també una definició, un treball intern previ, cal una estratègia prèvia. És a dir, em sembla que ja s'acaben els temps en què s'anava a Europa a demanar diners per finançar qui sap què. Doncs ara hem de treballar molt més organitzats, treballant molt més els continguts, perquè a l'administració local se li està demanant un nou rol, no és la pura gestió, sinó que s'està demanant, i abans s'ha apuntat, un rol de lideratge i un rol de concertació entre els diferents agents socioeconòmics. Com hem de treballar aquests continguts avui en dia? Doncs no des de l'administració pública únicament, sinó implicant a cadascun dels agents, a tots els agents en els projectes. És a dir, ens calen una nova manera de treballar els continguts prèvia a la presentació de projectes europeus. En el fons estem parlant de que necessitem una diferenciació qualitativa i hem de fomentar molt més també el que és l'interconnexió, la cooperació entre ciutats. Ja no val tampoc a mirar-se el melic, a mirar cadascuna de les nostres ciutats, sinó posem-les en context primer a nivell local, després a nivell nacional i després a nivell europeu. Aquesta diferenciació qualitativa moltes vegades no s'analitza i això fa que algunes de les propostes o programes que presentem pensem que siguin únics, i avui en dia el zoom del nostre àmbit d'actuació ha crescut tant que entenc que a l'hora d'aplicar polítiques de desenvolupament, sigui en temes d'ocupació, generació de noves oportunitats empresarials, etc., cal fer prèviament com a administració local aquest examen previ
de dir, de definir quina és la nostra estratègia, per què creiem que excel·lim en segons què. A partir d'aquí buscarem aliats, a partir d'aquí ens interrelacionarem en Europa. Per tant, doncs, us parlo, repeteixo, des d'un ajuntament molt petit, o mitjà, no petit tampoc, va mitjà, 40.000 habitants, en què no s'havia participat mai en programes europeus, en què actualment estem liderant un programa Urbac, i repeteixo, l'experiència és increïble, l'aprenentatge, no és un programa que ofereixi molts diners, però les possibilitats d'aprenentatge, d'intercanvi amb aquestes altres ciutats és increïble. És a dir, malament qui vulgui orientar aquests programes només per obtenir diners, però hi ha una sèrie de deures que com a administració local hem de fer. Una nova manera de gestionar els projectes, una nova manera d'interrelacionar-nos entre els diferents actors del nostre propi territori i una nova manera d'interactuar amb Europa. I repeteixo, semblava potser que la meva intervenció al principi de tot constatava com una lluita entre Estat i administració local. No, és que senzillament és l'Estat qui ens defineix el marc d'actuació i quan aquest Estat ens limita i ens oprimeix, doncs, penso que és bo també que ens manifestem en el sentit de que no ens deixa sentir còmodes a l'hora de realitzar les nostres polítiques. No sé, acabaria aquí i en tot cas doncs, podem començar un debat. Gràcies. Moltes gràcies a l'Àngels Chacón per la seva intervenció. Abans d'obrir el debat, sí que volia introduir un parell de qüestions perquè ens puguin contestar els ponents o almenys ens puguin aportar la seva visió. Tenint en compte ja l'escenari i els objectius d'Europa 2020 i tenint en compte també la situació en la qual ens trobem en l'actualitat després d'aquesta crisi que hem viscut i que encara en part estem vivint i que ha provocat una profunda desigualtat en molts indrets d'Europa i també especialment a Catalunya i Espanya i també aquesta situació no massa suportable d'atur, de taxa d'atur i sobretot de taxa d'atur juvenil. Quins creieu que són realment els reptes que poden tenir les ciutats a partir d'aquest escenari que s'inicia ara i fins al 2020? I tenint en compte també aquesta programació que s'obre dels fons europeus 2014-2020, quines són les oportunitats i, per tant, els instruments que d'alguna manera es posaran a l'abast de les ciutats per poder d'alguna manera treballar en corregir aquesta situació, tenint en compte, a més, que els governs locals són els més propers als ciutadans, són aquells que reben, sens dubte, les inquietuds i l'estat d'ànim de la seva població i, a més, a banda, és, com és en el nostre cas, a les entitats que més han tingut que ajustar els seus pressupostos, més han tingut que redefinir la seva línia de despesa i, a més, tenint en compte més també que han estat els que menys, per dir-ho d'alguna manera, han sigut els culpables del dèficit que hem tingut a nivell del sector públic al nostre país. No? I quina seria la vostra visió? Començaríem pel senyor Luis de Melo. Thanks, Alex. You mentioned the issue... Gràcies, Àlex. Tu has esmentat els temes de la desigualtat, el tema de les limitacions fiscals als que s'enfronten els països, els estats. Primer parlaré de la desigualtat i Michael també ha esmentat aquest tema en relació als ingressos, d'acord? És a dir, tots estem habituats a parlar sobre el deteriorament de la qualitat en molts països des del punt de vista dels ingressos. El que estem fent actualment a la OCDE, acabem de completar un estudi que analitza el benestar en general a les regions. L'enfocament no són els governs locals, sinó les regions. I el que fa aquest estudi és analitzar el nombre de resultats diferents, resultats en l'àrea social, educació, creació de llocs de treball, sanitat, accés a serveis, i analitzem com les diferents regions de la OCDE, hem analitzat més de 300 regions, com, diguem, estan en relació als seus iguals en el seu propi país o en relació als resultats internacionals. El que és important en aquest sentit, i això és el que voldria recalcar, Àlex, és que es tracta d'una eina molt potent, una eina molt potent que pot ajudar els governs regionals a analitzar els seus resultats i utilitzar-ho com una pissarra, de dir, per dir-ho d'alguna manera, per veure quines són les àrees en les que estan més bé i quines són les àrees en les que estan pitjor. I aleshores veure què poden posar en el punt de mira per millorar el resultat global. És a dir, que
Es tracta de distanciar-se una miqueta de la noció de creixement del PIB o creixement del subministrament de béns i serveis per passar alguna cosa que estigui més propera al benestar. Això pot ser una eina molt potent, implica un canvi de cultura, però és un canvi de cultura que està esdevenint cada vegada més acceptat en els serveis i per a l'hora d'analitzar les desigualtats des de diferents punts de vista. Molt bé, el tema de les limitacions fiscals, sí, ho he esmentat anteriorment a la meva introducció. El fet de que la inversió estigui caient, doncs sí, la inversió s'està reduint en molts indrets degut a les limitacions fiscals que tenen els governs. En alguns casos la inversió era massa elevada abans de la crisi, aquesta és una de les raons. De fet, una de les manifestacions de la crisi va ser un excés d'inversió, però en altres casos... En el cas de Nord-Amèrica no és el cas. Les limitacions fiscals estan aquí, estaran amb nosaltres durant molt i molt de temps. La consolidació no és una cosa que es pugui assolir en un parell d'anys. Les xifres demostren que la major part dels països de l'OCDE hauran de passar per un període d'ajustaments, diguem, durant bastant de temps. Què poden fer els governs locals? A l'OCDE tenim una cosa que s'anomena l'Observatori per la Innovació del Sector Públic, que acabem de celebrar una reunió d'aquest grup l'any passat. És molt i molt interessant veure quanta innovació existeix a nivell local. La innovació en la manera en què els programes són gestionats, innovació en la manera en què els serveis són lliurats, innovació en la manera en què es defineixen les polítiques, innovació en la manera en què els diferents mecanismes i eines són utilitzats. Per tant, considero que existeix un enorme potencial hem recollit. Diguem, a la feina que fem en aquest observatori, hem recollit més de 150 innovacions, casos específics de països de tota la zona de l'OCDE sobre com això pot ser assolit. I la innovació és necessària. Per què? Perquè si tens limitacions fiscals, has de trobar alguna manera d'assolir els mateixos resultats amb menys diners o obtenir fins i tot millors resultats amb la mateixa quantitat de recursos que tenies anteriorment. I penso que, per tant, aquesta és una àrea molt i molt important de treball. I si em permets, Àlex, un segon més, voldria esmentar una cosa que tant l'Àngels com el Michael han esmentat i que està relacionat amb la connectivitat. Europa és molt interessant des d'aquest punt de vista. Sabem que les grans ciutats tendeixen a ser més productives. Això és un fet estilitzat, diguem, a la política urbana, en el debat de la política urbana, però Europa no té les megaciutats que té Àsia, per exemple. Però el que sí que té Europa és una xarxa molt densa de ciutats. I aquesta xarxa densa de ciutats és un actiu molt potent que té Europa, bàsicament per crear més creixement i més llocs de treball. Però perquè això funcioni, aquestes xarxes han d'estar molt ben interconnectades. De manera que la lògica d'aquest èmfasi que s'ha donat a la dimensió urbana, a la política europea, etc., també és important des d'aquest punt de vista. És a dir, la creació d'aquesta connectivitat. I aquesta connectivitat està molt relacionada amb la governança. És a dir, com creem autoritats o mecanismes per al subministrament de serveis conjunts, per a planificar estratègies comunes. Això és molt important. Jo l'anomenaria una governança premium. La connectivitat implica l'extracció de la governança premium. Això no significa que la gent hagi de fer les coses de la mateixa manera, però poden trobar maneres de fer les coses plegats, de manera que els permeti ser més eficients. El creixement tracta sobre la productivitat en general, sí o no? Per tant, recentment hem fet un estudi que ens ha ensenyat unes xifres molt interessants. Si analitzem el potencial de la desconnectivitat, de la desagregació per a generar productivitat, podríem pensar, per exemple, a veure, vam agafar totes les àrees funcionals de l'OCDE, dels països de l'OCDE, i vam analitzar què és el que succeeix amb un radi de 300 quilòmetres al voltant de les ciutats, de manera que les àrees eren, doncs, ciutats denses, amb aquesta massa. I el que vam trobar és que si la població d'una ciutat a 300 quilòmetres a la rodona d'on et trobis es dobla, és a dir, la productivitat on tu vius creix un 1 o un 2%. Aquesta és una xifra enorme des del punt de vista de la productivitat. I us donaré només un exemple de la mida d'una ciutat, per exemple. Però hi ha d'altres mecanismes de governança per assolir els mateixos resultats. Però bàsicament es tracta de millorar la productivitat. I penso que és aquí on jo acabaria ara la meva intervenció, senzillament emfasitzant la importància d'això i establint el vincle entre aquest potencial de creixement en la creació de llocs de treball amb una cosa que està molt relacionada amb la governança, amb com organitzem les coses, la manera en què fem les coses, més que no pas les polítiques que implementem. La qüestió és com organitzem la manera en què treballem. Gràcies. Moltes gràcies. Donem la paraula al professor Michael Parkinson.
Home, és terrible estar en aquest tipus de taula rodona perquè totes les observacions intel·ligents ja han estat fetes davant teu. I clar, ja estic d'acord amb el Lluís, que ha fet totes les observacions intel·ligents. A veure, estic d'acord amb el que ha dit en Lluís. Penso que la crisi és difícil, profunda, i no serveix de res negar-la, però és diferent com s'ha gestionat tots la crisi en diferents indrets. I caldria veure què és el que han fet els indrets que han tingut més èxit i han estat més resistents davant la crisi. Hi ha molt per aprendre aquí. També considero que les coses que són bones pel que fa a la crisi del mercat, jo començaré dient, doncs, la immigració, el capital humà, la connectivitat, coses que ja s'han esmentat, la capacitat estratègica, les ciutats i les regions urbanes, i podríem parlar sobre això. Tots hauran de treballar més en aquest tipus de desafiament. Hauran de fer les coses que sempre hem de fer, que és buscar o prendre cura dels exclosos, prendre cura dels aturats i fer el que es pugui fer per ells. I això és una política basada en el barri i també hauran de treballar a un nivell lleugerament diferent, treballar a un nivell més ampli, a nivell espacial i territorial per expandir l'economia, i això implica planificació, implica infraestructures, connectivitat, etc. És a dir, treballar a diferents tipus d'escala serà tremendament important en un futur. I d'alguna manera, mentre sentia l'Àngel Chacón, ella no parlava, no semblava que parlés com a representant d'una ciutat de 40.000 habitants, semblava que parlés com a representant d'una ciutat d'uns quants milions. A veure, entenc que quan la situació és difícil no pots seure i queixar-te, has de buscar estratègies i solucions, i l'obligació dels polítics locals i de la seva gent és dirigir, actuar com a líders. D'això tracta el govern local, de lideratge. I penso que l'ambició que representa l'ambició del poble, i per això necessites de capacitat i de més gran coordinació a diferents nivells. És a dir, massa governs són endarrerits i ineficients. Els governs han de ser més flexibles, més ràpids en un futur. Per tant, jo no penso que hi hagi una solució nova de trinca, sincerament. Penso que les coses que treballar, que funcionaven en el passat, durant els dies de les vaques grasses, funcionaran també durant l'època de les vaques magres. Però, senzillament, ens hem d'assegurar que això es faci i que succeeixi. La Maria va preguntar ahir a la nit, quina aparença la teva opinió té Barcelona? Fa 20 anys que veig aquí, jo no veig la crisi a la ciutat de Barcelona. Vaig venir aquí l'any 89 i, clar, tothom em diu, amb els darrers 5 anys han estat dificilíssims. D'acord, però la distància que s'ha viatjat en aquest període, i com ho veu fer? Agafes aquests principis i aquestes lliçons i les intentes aplicar en decisions una miqueta més difícils. Gràcies, professor Parkinson. Àngels, tens la paraula. Molt bé, gràcies. Jo penso que els reptes són a dos nivells, a nivell de gestió i a nivell d'impulsar eixos estratègics. A nivell de gestió, com bé s'ha comentat, doncs, evidentment la innovació, la optimització de recursos ens obliguen i la inclusió ens obliguen també a replantejar-nos alguns dels serveis que prestem des de l'administració local. Temes com les polítiques actives d'ocupació, etcètera, etcètera. Però després hi ha aquesta part proactiva, que de vegades hem descuidat, i és aquesta administració local com a impulsora d'eixos estratègics. Jo penso que no estem fent res més que el que fa qualsevol persona que busca feina. No? Diferenciar-se, abans ho deia, intentar diferenciar-se qualitativament. Com ho fem? Doncs, primer, com a ciutat, amb els agents locals, el mateix que fa les persones que es troben amb altres d'inquietuds similars, doncs intenten buscar algun tipus de projecte comú. No? Després, amb aliances territorials. Les persones que busquen feina també tiben de contactes. I després, evidentment, amb aliances internacionals. Mireu, us posaré un exemple d'aliances territorials, que a part que pugui ser doncs, que nosaltres pertanyem a un eix, recomano de veritat molt interessants els treballs que ha publicat el senyor Parkinson sobre les ciutats de segon nivell i tercer i quart.
perquè realment visibilitza un problema que de vegades sentim les ciutats més petites o que vivim a l'ombra d'una gran ciutat, no? Però, deia també, no? En lloc de lamentar-nos, actuem. Doncs podem actuar establint aliances a nivell territorial, per exemple, doncs, a l'Eix Diagonal. Nosaltres estem establint aliances doncs, amb Vilafranca del Penedès, a Vilanova i la Geltrú i a Manresa. Estem concentrant aquí també doncs, un focus de població i de nuclis de municipis. O bé, també aliar-nos amb un gran... una gran ciutat com és Barcelona. Mireu, d'aquí pocs dies es presentarà doncs el que serà és el nostre clúster de la pell i té el nom d'Igualada Leather Cluster Barcelona. Per què? Perquè Barcelona ens ajuda a vendre i perquè darrere aquest projecte que havia explicat a la ciutat de Barcelona amb un contingut molt treballat, doncs, l'alcalde Trias s'ha ofert molt amablement a cedir el nom. Això ens ajudarà a ser més competitius. Per tant, és qüestió d'aquest tipus d'aliances, no? De treballar sense complexes i visualitzar les oportunitats allà on són. Gràcies, Àngels. Obrim un breu torn d'intervencions o de paraules o de preguntes que vulgueu fer. Sisplau, ens dieu el nom i l'organització on veniu i també a quin ponent va dirigida la vostra qüestió. Hola, bon dia. Em dic Jordi Cuyàs, de l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès. Com que ja ha dit l'Àngels que treballàvem conjuntament, ja no m'extem, som molt europeistes des de sempre. En primer lloc, felicitar la taula pel nivell de les intervencions, perquè han aixecat prou el nivell per fer unes intervencions de pensament més globals amb les quals jo volia incidir en dues coses. Una, i penso que és el lloc, és a dir, aquí en aquestes jornades i en aquest espai és un lloc perquè la gent que treballem amb temes de la Unió Europea comencem a ser crítics amb la pròpia Unió Europea. I amb tot el que ha dit en Luis de Melo, que estic d'acord amb aquest anàlisi que ha fet, però això no ha vingut del cel, això ha vingut per unes polítiques determinades que la Comissió Europea ha impulsat. I si no, ja m'ho discutireu. Però els diners no han desaparegut, tu mateix ho has dit. La diferència entre els més pobres i els més rics ha crescut, per tant, han passat d'una banda a una altra. I això ha passat perquè algú ho ha permès i ho ha afavorit. Això no ve de l'aire del cel. I, per tant, s'ha de rectificar aquestes polítiques si volem avançar. Després, des de cada municipi, cada ciutat, ja farem coses. Però hi ha d'haver una política diferent de la que ens ha portat fins aquí i a veure cap on més ens portarà. Una reflexió pel senyor de Melo i una altra pel senyor Parkinson. Diu que Catalunya poder ens equivoquem o errem el tret quan hi ha una part important de la ciutadania que vol ser independent. Miri, jo crec que és la pròpia Unió Europea qui ens està animant, perquè fa uns anys ens anava dient les regions tindran un paper i tal. Les regions no tenim cap paper, ho ha dit l'Àngels abans. No tenim res a pintar. En canvi, per petit que siguis, si ets un tros d'una illa com Mitxipre, o ets com Malta, o ets com molts altres, pintes. Si ets com Catalunya, o com Flandes, o com Escòcia, no pintes res. L'estat teu farà el que li sembli. Per tant, torno al mateix abans. O la Unió Europea canvia de política, o... no teniu, seguint la seva recomanació de que no ens lamentem i busquem solucions, ja l'estem buscant la solució, ser un estat, perquè a la Unió, que vostè assessora, no representa, però sí assessora, només entenen en els estats. Els que no són estats no pinten res. Suposo que això ha sigut l'ampliació, perquè són 29, perquè no sé què, no sé quantos. Però la realitat és aquesta. Per tant, a banda d'altres consideracions internes de Catalunya i internes de l'estat espanyol, jo m'agradaria que a la Unió reflexionessin sobre com ens estan portant cap a un lloc on després diuen que no volen que hi siguem, però ens hi estan portant la direcció d'aquesta Unió Europea. Gràcies. Gràcies. Lluís? Moltes gràcies per aquest comentari. A veure, jo el que trobo interessant de veure és que evidentment tenim molts desafiaments que estan relacionats amb la crisi. Per tant,
jo diria que són a curt termini o a mig termini, com a desafiaments, la consolidació fiscal relacionat amb l'elevat nombre de llocs de treball que s'han perdut, etc. Però hi ha altres desafiaments que estaven ja presents abans de la crisi i que segurament romandran. Agafem el cas de les desigualtats, per exemple. Les desigualtats han estat augmentant en la major part dels indrets durant els darrers 30 anys. La crisi ha exacerbat aquesta tendència, però la tendència ja existia. Un altre gran desafiament, que podríem anomenar una mega tendència, si voleu, és doncs, l'envelliment de la població. I això, clarament, és un enorme problema que Europa té i que també romandrà doncs, durant molt de temps. A més de la crisi, dels desafiaments plantejats per la crisi, també és important pensar en les coses que ja han estat presents, que ja han estat a procés i que romandran amb nosaltres durant molt de temps. Per què? Perquè doncs, es necessita de molta innovació, de molt de lideratge i de molta flexibilitat a tot nivell governamental. No oblidem que els governs locals són increïblement importants en inversions, com he dit anteriorment, i també en el lliurament de serveis. Per tant, quan parlem de l'envelliment, quan parlem de la desigualtat o quan parlem de la inclusió, i això ho ha esmentat l'Àngels, ens estem referint a governs locals a la trinxera de tots aquests temes. Per tant, jo voldria cridar-vos l'atenció no només pel que fa al llegat o als llegats de la crisi, sinó també als desafiaments a llarg termini que tenim. I no podem perdre vista d'aquests desafiaments, perquè estan aquí per romandre-hi i els hem d'enfrontar amb un entorn doncs, de limitació fiscal i que planteja tot un seguit d'altres reptes que hem d'analitzar. És a dir, que no oblidem les megatendències i el llarg termini també. Gràcies. Gràcies, professor Parkinson. Just a couple of points. In terms of economic fiscal, un parell de comentaris. Des del punt de vista de l'estratègia fiscal, diguem, la meva visió sobretot d'això, sincerament, és que ens trobem en una situació molt difícil que pot empitjorar. Hi ha un gran debat actualment sobre això. I certament en el meu país penso que els governs senzillament han retallat més que invertit. I jo soc molt més favorable a la inversió. I no he dit que, doncs, que hagi estat un error, Pensant en la crisi i pensant en la independència de Catalunya, això ha significat que els tipus de temes sobre els quals es parlen no han estat centrals a l'agenda. Aquest és el meu comentari. No és un comentari sobre si Catalunya ha de ser independent o no, sinó que això és un tema a part. Jo penso que Catalunya ha de ser, doncs, ha de tenir un paper importantíssim a Europa, tant com a l'estat independent o com a regió. Però és una miqueta com el debat que acabem de tenir a Escòcia, que de fet sí que va alimentar el debat sobre la democràcia i sobre l'estat. I això va ser molt i molt útil i molt saludable, perquè d'alguna manera va treure l'atenció sobre qüestions. A mi, després de la decisió sobre el tornar a poder al món local, què farem sobre aquests temes? No és un error, jo no soc ningú per dir-li a Catalunya el que ha de fer. L'única cosa que vull dir és que el món continua i que doncs, aquest tipus de desafiaments sobre la independència no són reptes que s'han d'enfrontar. Però com a consultor de la Unió Europea no significa que jo doncs subscrigui la seva doncs, política macroeconòmica de la Unió Europea. Senzillament ho dic perquè quedi ben clar. Gràcies. Sí, Antonio Russo de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Yo creo que sí, hay un tema de esta mesa que ha salido muy interesante. Es la aproximación hacia una dimensión urbana que no es la tradicional, la metropolitana, en que se enfocan mucho el pensamiento y los esfuerzos políticos de cara a una agenda urbana europea. Sí, hace unos años todos los foros de este tipo insistían en que tenemos que tener un enfoque urbano en la política europea. Hoy me parece que el discurso se está moviendo ligeramente. Necesitamos saber cuál es la dimensión urbana que interesa. Necesitamos diferenciarla al lado de la dimensión funcional en torno a los grandes polos metropolitanos. Hay una dimensión urbana intermedia que ha recibido poquísima atención política y que, pero en estudios como lo que he estado implicado yo mismo,
que son un poco una derivación de lo que se hace a nivel de OECD y DigiRegio en el estudio de lo que es ciudad y de cómo funciona la ciudad en su contexto territorial en la Unión Europea, estamos viendo que la dimensión representada por ciudades del tamaño de Igualada es fundamental para un crecimiento sostenible del territorio y donde hay un potencial enorme de desarrollo inteligente al margen de lo que son los sistemas metropolitanos de siempre. Por lo cual, yo sí me gustaría que la nueva Agenda Urbana Europea en construcción teniera explícitamente cuenta de una dimensión urbana interesante, nueva, con gran potencial de desarrollo como la dimensión pequeña y mediana. Un comentario un poco para todos. Professor Parkinson. No, Antonio Russo, I know very well. Sí, conec molt bé aquesta situació. No podria estar més d'acord. Una de les coses que he esmentat, que no he esmentat, que però hagués pogut fer-ho, és que d'alguna manera, a veure, dues coses. Primer, la pregunta és, quins indrets són més importants a les economies europees nacionals? És un gran debat, eh? Hi ha diferents visions al respecte. Està molt clar que diferents llocs poden jugar diferents papers i això també és molt important. Està clar que hi ha una virtut pel que fa a les aglomeracions, és a dir, que els llocs grans són importants, però no han de ser més cars que d'altres llocs. Però voldria estar d'acord amb l'Antonio. No és on estic jo posicionat pel que fa a aquest tema, sinó és una qüestió de què és el que diu Europa sobre aquests temes. I Europa, bàsicament, roman silenciosa sobre aquests temes i la política europea, i jo soc responsable d'això perquè jo vaig escriure-ho, bàsicament és una política de veïnatge. És una política per a veïnatges. Aquest és el problema. Europa no pren la visió, no pren una visió explícita sobre quin tipus de forma ha de tenir Europa, la diferent aportació o contribució dels diferents indrets. I el que estem buscant és, i no, estem buscant un programa d'inversió més o menys equilibrat. La meva feina sobre les ciutats secundàries o segon nivell ho reflecteix això. I la pregunta més àmplia seria, a veure, tenim alguna narrativa, algun relat sobre diferents tipus d'indret a la imatge europea o al paisatge europeu? Volem tenir ciutats dominants o no? Aquesta qüestió sobre la inversió territorial per mi és la clau de volta. I de la mateixa manera, jo penso que els governs nacionals haurien de tenir alguna cosa més a dir sobre aquest tema. I Europa tampoc hauria de romandre silenciosa sobre aquest tipus de tema. Mirant cap endavant, quin ha de ser el paisatge urbà europeu d'aquí dues o tres dècades? I penso que això és absolutament bàsic, capdalt. Gràcies, professor Parkinson. Alguna intervenció més, alguna qüestió més que vulgueu plantejar? Doncs pràcticament en horari previst. Donem per tancada la taula. Gràcies a la senyora Àngels Chacón, gràcies al senyor Lluís de Melo, gràcies també al professor Michael Parkinson per les seves intervencions, per les seves reflexions i per haver estat aquí avui amb nosaltres en aquesta jornada sobre la Unió Europea. Gràcies també a vosaltres. Continuem ara amb la següent taula rodona.